Després diuen que tot el químic és tòxic, dolent i contamina. Mira, amb una sal d'amoni i una miqueta d'aigua m'he pogut refrescar la beguda. Això és un procés endotèrmic. Ai, disculpeu, soc la doctora Blackheath i avui precisament us vinc a parlar de reaccions que capten o alliberen energia. Les reaccions i els processos químics en general poden ser endotèrmics o exotèrmics. I què vol dir això? Doncs comencem pels endotèrmics. Els endotèrmics són aquells processos que agafen energia del medi i, per tant, refreden el lloc on estan posats. Anem a veure un exemple. La reacció típica que heu vist en moltes càpsules de l'àcid acètic del vinagre amb el bicarbonat. Anem a posar. Com demostrarem que agafa energia? Doncs mesurarem la temperatura abans i després amb un termòmetre. Anem a posar el vinagre que conté l'àcid acètic i anem a veure quina temperatura inicial està. Fixeu-vos, està aproximadament a 25 graus. I ara hi afegirem el bicarbonat de sodi. I ja sabeu el que passa quan afegim el bicarbonat de sodi a l'àcid acètic, no? Que se'ns forma un gas, que és el diòxid de carboni. Posem aproximadament uns 4-5 grams, que és el que és una cullerada de postre, i anem observant aquests 25 graus inicials. Què és el que passa? Veieu com es formen les bombolletes que ja coneixem? I anem veient com la temperatura va disminuint. I hem arribat, fixeu-vos, està baixant ara, està baixant quasi 2 graus, està baixant 2 graus, fins a 21 aproximadament. I per què passa això? Doncs perquè en aquesta reacció els productes tenen més energia que no pas els reactius. I què passa? Doncs que agafen l'energia del medi. Han d'agafar l'energia d'algun lloc, agafen l'energia del medi. Això és una reacció endotèrmica. I per altre costat tenim els processos exotèrmics, cap a fora. Energia, calor cap a fora. Que el que fan és desprendre energia en forma de calor i, com a conseqüència, s'escalfa el medi en què estan. Anem a veure un exemple. Un exemple és un procés de dissolució simple d'aigua i alcohol. L'alcohol etílic de les farmàcies. Quan es mesclen, anem a veure què passa. Com en l'altre cas, per veure aquesta calor que es desprèn, ho mesurarem amb un termòmetre. Hem posat aquí un volum de 50 mil·lilitres d'aigua i afegirem un volum igual d'etanol. Quina és la temperatura inicial? Doncs com abans, estem a 25 graus i afegirem l'etanol i anirem observant què passa amb la temperatura. Anem veient que la temperatura, fixeu-vos, quasi està arribant a 29, quasi 30 graus. Ha després energia en forma de calor i ha augmentat la temperatura del medi, no? Perquè aquesta energia ha anat a parar, d'aquest procés de dissolució, ha anat a parar en la dissolució final. I per què passa en aquest cas això? Doncs perquè quan barregem l'aigua amb etanol se formen unes noves interaccions entre l'aigua i l'etanol que són més estables i, per tant, desprenen energia. Això és el que es diu un procés exotèrmic. Aquestes interaccions que hi ha tant a l'aigua i a l'aigua entre ella o a l'aigua i a l'etanol també són els enllaços d'hidrogen. Es generen uns nous enllaços d'hidrogen que són més estables i desprenen energia. Exemples d'aquest tipus de reaccions a la nostra vida diària en trobem molts. Per exemple, el senzill procés de digestió. Quan nosaltres mengem, a l'estómac es va digerint el menjar, es digereixen els greixos amb l'àcid que tenim allí i anem alliberant energia. Per sort, a l'estómac aquest alliberament d'energia es fa molt lentament, no? La calor se va alliberant lentament. Si aquest calor es desprèn de manera molt ràpida, llavors podem
tenir que hi pot haver incendis o explosions, no? Com seria el cas, per exemple, dels focs d'artifici. Quan cremem la pólvora, allí surt l'energia de manera molt ràpida i molta energia i llavors dona lloc a l'explosió. Exemples de processos endotèrmics, el mateix alcohol, quan nosaltres netegem una ferida, o l'acetona que utilitzem per netejar la pintura de les ungles. Doncs aquí, que notem que està fred quan posem una miqueta d'alcohol? Per què està fred? Perquè en aquest cas el procés que agafa l'energia és l'evaporació de l'alcohol o l'evaporació de l'acetona, que s'evaporen a temperatura relativament baixa, i quan s'evapora, quan canvia de fase de líquid a vapor, necessita energia i l'agafa, en aquest cas, de la pell. Doncs apa, jo continuo refrescant-me. Bona ciència!